Què tal la vida de tour? Molt bé, es apasionante. Aguas cristalinas, flamencos. O sea, voy a captar tu esencia sin nadie detrás. Imposible. Oh, I don't know, Eve. Why can't we just hang around here for a while today? Sí que sí. You can help me paint and we can listen to good music. Sí, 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 sí. That's your idea of fun. I want to be with people. Oh, What's wrong with that, Steve? nothing. Oh, come on, you'll have a good time. Hurry up and get on your shorts. Anem a Mèxic! Mexico City! Ara, des que vam començar el viatge, que a part de la setmaneta que vam passar a Brooklyn, totes les rutes turístiques que hem fet a dins dels països mai passen per cap ciutat. Per ciutats petites, poblets i bastant, visitant, però d'una manera més rural. I ara, aquestes 2 últimes setmanes, hem estat a Ciutat de Mèxic. I després una setmana a San Francisco. Espero que també us agradi. Aleshores, Ciutat de Mèxic ha sigut un descobriment, perquè és com una ciutat com amb molta vitalitat, amb molta activitat, que passen moltes coses, de molta gent al carrer, hi ha com molta vida. Mèxic és una ciutat que es fa servir, que està constantment la gent al carrer, tot va molt ràpid, hi ha perruquers al carrer, al costat d'un puesto de tacos, té tot com aquesta moguda de ciutat que fa xup-xup. Ens hem sentit molt còmodes, crec que és una ciutat que no és gaire coneguda i és un bon lloc per tornar-hi i poder-te estar 3 o 4 setmanes perquè hi ha com moltíssima activitat en tots els sentits. San Francisco també mola, perquè mola molt. Les vegades que hem estat als Estats Units, quan he arribat sempre a San Francisco, em dóna la sensació que és una ciutat que té unes mides com raonables. És una ciutat yankee on es pot caminar. I després San Francisco ja la coneixíem, és com molt més petita, superpintoresca perquè és com molt maca. Això sí, és tot com més tocat i posadet, no sé, tot sembla que valgui més un panojón. I hem estat superbé aquests 15 dies, tant a Ciutat de Mèxic com ara a San Francisco. En qualsevol cas, a Mèxic la casa que teníem era un pis que estava al centre, estava, 10 minuts caminant del Zócalo. Hi havia com molt barullo al carrer, que s'escoltava molt la música de la gent que venia coses, dels cotxes, com molt una mica caòtic. I en canvi, després, a Oakland, hem estat a la casa de tus sueños. La casa de tus sueños és una cabanya de fusta amb un bosc de permacultura al costat. Que el Joan ara està com que li interessa molt això. I tenien 3 nens i clar, tenien moltíssimes joguines i... Tenien la casa de l'àrbol, tenien després un llit elàstic, un sorral. Jo què sé, tio, hi havia de tot. Galliner, amb les galliniques, un gos, un gat, els nens per allí, era com un lloc de dir...
La família tenien 3 nens i el Brooke era molt divert veure com es relacionava amb ells perquè volia fer tot el que feia la nena de 4 anys. La Sandrine es deia, supermaca. I aleshores la nena deia, diu, I'm going to the trampoline. En plan, me'n vaig al llit elàstic i el Brooke darrere. Però clar, no s'entenien perquè jo molts cops no l'entenia tampoc perquè parlen anglès i a part és una nena petita, no? I el Brooke per això feia com que parlaven i tot el rato ella li deia alguna cosa i deia ok i el Brooke deia ok. I van anar a veure les gallines, ella mateixa el va portar en plan vols venir al galliner a veure les gallines? I el Brooke allà que anava. I va molar molt veure'ls. El millor allotjament que hem tingut fins al moment. Era molt guai. Què són això, Brooke? Oca! Una altra cosa que ha molat és que tant a Mèxic com a San Francisco hem coincidit amb col·legues. A Ciutat de Mèxic vaig coincidir amb el Turi, que és un col·lega jefe meu. Bueno, és col·lega meu, però va ser el meu jefe durant molt de temps, és un dels millors jefes que he tingut. I jo què sé, ell porta ja 5 anys currant al DF i jo què sé, em va molar molt veure'l. Realment, saps aquests éssers humans que fa temps que no veus i quan els veus és com si l'haguessis vist ahir? Que és com molt reconfortant? Pues això, va ser molt guai. Ens ho vam passar també que no vam gravar, no em vaig recordar de gravar cap plano, de manera que si he de posar alguna cosa posaré un senyor suec que simularà que és el Turi Toleson i ja està. I a San Francisco vam coincidir amb una col·lega de feina també, que és l'Anna C, amb ella i el seu germà, el David, que coincidia que acabava d'arribar a passar uns dies allà de vacances. I just el dia que estàvem anant cap a veure les foques, perquè el Brooke veiés les foques, ells també estaven anant cap allí. I ens vam trobar allí, i llavors vam passar 3 dies amb ells i també anant amunt i avall i va ser molt guai. La veritat és que hem rigut molt. I mola, després de tot aquest temps, no sé, nosaltres estem guai, també, els dos, amb el Bru, que sí, també riem i el que vulguis, però a trobar-te amb altra penya mola mogollon. I després vam anar a Fairyland, que és un parc temàtic, es va fer als anys 50 i que va servir com d'inspiració al Walt Disney per després fer el Disney World. I molt maco, molt naïf. Que és com un parc d'atraccions pels nens petits. Si amb el Brooke vas a un parc d'atraccions com més totxo i així, segurament la major part de les coses no podrà fer res. I en canvi aquí estava regalat. Al ser un trenecito. I després petites atraccions. No sé, la veritat és que em sembla que s'ho va passar prou bé i va ser guai. I vam anar amb l'Anna C i el David, que també ens van passar molt bé, tots junts. A Ciutat de Mèxic vam anar un parell de dies a Chapultepec, que és un bosc, parc, i la veritat és que és molt guai. No és tan tocat i posat com Central Park, però té moltes parts que són molt xules. Passes del tros del carrer principal on hi ha tots els tenderetes que et venen botanes i que et pinten la cara pels nens i venen globus i no sé què, i allí hi ha com mogollon de bullici. I després, si et mous 100 metres cap a l'altra banda, hi ha silenci total i hi ha esquirols, no sé, hi ha de tot, és molt xulo. Vam veure que hi havia un llac i jugàvem barquetes d'aquestes a rems. Sí, agua! Aquí i per allà, per això, però sí, ja ho tens. I també hi havia atraccions i el vam pujar en un carrusel d'aquests que és bastant maco i la vibra. Tema museus, a Ciutat de Mèxic vam provar anar a l'antropologia i a la casa de la Frida Kahlo, però aquell dia el Brooke no tenia bon dia i el tio s'agobiava molt.
disfrutar. Bueno, em sembla que la casa de la Frida Kahlo tampoc l'haguéssim disfrutat gens perquè està rebentada penya, que allò és un passa penya, vinga, i realment bastant merda. I una altra cosa que hem fet amb el Bruc, pel fet d'estar a les ciutats, és que pots anar trobant parcs infantils a mogollon de llocs. I realment, quan ell veu un parc, se li il·lumina la cara, tio, i comença a fer parc. És per més gran. I després es tira allí, agafa els tobogans. A veure què passa. Uopa! I puja per les escales i es treu les sabates i vol anar descalç ara tot el rato, però no sé per què. Saltant i pujant i omplint-se de pols i la veritat és que és bastant amazing. També teníem ganes d'anar a llibreries a comprar llibres, perquè des de fa molt temps que no llegim, sobretot pel Bruc i pel cansanci acumulat extrem. Vam marxar sense llibres perquè anàvem molt carregats. I ara que ma mare es va emportar mogollon de coses, i ens ha quedat la motxilla més buida, hem pogut tornar a carregar. I llavors el que hem fet ha sigut comprar llibres. I hem comprat tant llibres a San Francisco com a Mèxic. Llavors, en quant a menjar, tot i que a San Francisco hem menjat bé, a Mèxic és imbatible. Només pels chilaquiles. Els chilaquiles són tortites fetes a la paella amb llard i després amb una salsa de tomatillo i habaneros i una mica de quesillo d'aquest de Oaxaca, no sé. Diuen que és per la ressaca i és atòmic. Un dia vaig menjar 2 vegades chilaquiles, vaig alimentar d'això. I a San Francisco també hem menjat molt bé. El que passa que no sé què passa amb els preus als Estats Units, perquè, no sé, no és l'euro més fort, encara que el dòlar és tot caríssim. Per menys de 25 pavos no dines fora. 25 pavos en llocs que són de llocs guais, però ni fu ni fa, no gastar viruta. És preu de menjar marisc, i estàs menjant un plat d'espaguetis amb mandonguilles, molt bons, però saps? Espaguetis amb mandonguilles, 25 pavos. I també, una altra cosa que és un timo, és el tartín. El tartín és un forn de pa que a mi m'agrada molt i llavors ara també cada vegada que vaig a San Francisco passo pel tartín. Però em sembla que aquesta vegada ha sigut l'última, perquè l'anterior vegada el pa ens va costar com $6-8, que ja em va semblar un timarraco, però és que aquest cop ja ha costat 12 pavos. Què passa? Estic gastant més $12, 10 pavos amb un pa i 5 en un croissant? Què passa aquí? Què està passando? I bueno, i això ha sigut una mica la història de les dues ciutats. I ara estem a Hawaii. I d'aquí 2 dies és el cumple del Bruc, que fa 2 anys. Lo dels avions ja no hi cap. O sigui, ja està bé que compleixi 2 anys i el fiquem en un seient propi, perquè lo de portar-lo a sobre vam arribar ahir i em vaig cascar el vol de 6 o 7 hores des de San Francisco a Hawaii amb ell a sobre, sense el Joan a prop, i era com superdur. En plan, no podia ni caminar de la circulació, saps allò que notes que en plan de... Vale, doncs. Molt bé. I ens en anem a Hawaii. A veure, així. Esto es San Francesc. A Sant Francesc de les Abadeses. Que Hawaii el vam agafar sense haver investigat molt i resulta que està tot caríssim. O sigui, ens arruïnarem. Bueno, és que tu dius Hawaii i a mi em cauen els diners a la butxaca. Perdoneu, és que estic netejant el set perquè si no es veu tota la brutícia. I espera que... Ara posaré aquí el llibre de Faulkner i Madame Bovary, perquè... Saps el que vull dir? Mireu qui ve! Mira, Bruc, vindrà el Quim! Un buscatetes. Hola! Hola, buscatetes!
Hola, Quim! Té, si voleu conèixer... Qui són? Hola, Núria! Hola, Bru. Bueno, què? Mèxic guai, no? Super, molt guai. Vam quedar amb el Turi a Ciutat de Mèxic una nit, Quant de temps va estar allà? una setmana. Però clar, amb la calma, en plan, doncs un dia al parc, a remar amb la barca, o sigui, no hem fet... Vam anar un dia als museus i el Bru que es va portar fatal i no vam poder veure res. I sensació d'inseguretat i tal? Gens. Zero. Podeu veure la perla? Sí, 2 dies també allà, a la illa. Està superbé. Bueno. Déu-n'hi-do també a la gent que heu anat veient, no? Sí, sí. Bueno, va. Apunteu, Ferri, no, apunteu. O sigui, vosaltres que ara teniu tanta il·lusió que voleu tindre fills i no sé quantos. El Ferri va salvar el Quim ahir, el va enganxar de la caputxa Home, i el va salvar d'un altre tatuatge al front. Els veuen molts perills amb un nen que tot just fa no massa temps que comença a caminar i que no és molt hàbil posant un peu darrere l'altre. Es veuen molts perills, de cop i volta. no, però jo crec que la teva vida és el que està en perill. O sigui, la teva vida està en perill d'extinció. Podem fer veure que dieu adeu tots així, encara un dia adeu com un fake? Perquè pararé de gravar, perquè ja porto 32 minuts gravant. Dieu adeu tots, adeu! Vinga! Adeu! Vale, ja està.